Jo valoro molt positivament, crec que tindreu èxits perquè esteu incidint en un sector on la tecnologia té molt camí per recórrer i estic convençuda que tiraran endavant. Jo crec que qualsevol projecte emprenedor, innovador, té un mèrit de per ser. Primer perquè la innovació és risc. Hi ha gent que s'arrisca, que posa el seu temps, posa el seu diner, etc per una il·lusió que a més pot portar un valor a la societat. Suara Lab porta 2 anys, és un projecte molt nou d'incubació i d'innovació de projectes i idees de l'organització vinculats a la intraemprenedoria, però també a l'ecosistema startup. Hem vist diferents emprenedors on t'han explicat les proves que estan fent, per tant no és simplement una posada en escena, sinó realment veure el Suara Lab en marxa. Si estàs sol, no tens fluxes externs d'informació que et recolzin. En canvi, estant al costat de molta gent i treballant amb ells, interactuant, etc., es produeix un fenomen que es diu innovació oberta. Les 22 @ és un gran exemple d'innovació oberta. És important humanitzar la tecnologia i crec que en sectors com aquest ho podrem fer. Tenir entitats com vosaltres, que són entitats que treballen amb les persones i que necessiten aquests canals per poder desenvolupar els nous models de negoci, es poden obrir unes vies que fins ara segurament eren més difícils de poder desenvolupar. Col·laborar amb les empreses, amb les universitats, amb l'entorn, per poder conjuntament dissenyar i donar resposta a les necessitats de futur.